La reincidència en els petits furts és un dels problemes que més preocupen els cossos policials. El Codi Penal no estableix sancions importants per als culpables que, habitualment, tornen a sortir al carrer poc després d'haver delinquit. Sota aquest pretext, la regidora de Seguretat ha explicat que tant Mossos com Policia Municipal han contactat recentment amb la Fiscalia per demanar menys impunitat per a aquests casos. Perquè hi havia aquesta situació de les persones multireincidents que actuen i que, com són fets potser que no arriben a ser catalogades com tal, estan al carrer al cap de poques hores i ells mateixos es van posar a parlar amb la Fiscalia perquè això s'ha de revertir. Perquè una persona que comet 10 vegades el mateix ha de tenir una repercussió, perquè és que si no seran 20 o 30. Després de 10 mesos en el càrrec, Reche considera que hi ha molts delictes que es podrien evitar treballant des de les capes més bàsiques de la societat. Jo sóc educadora social, per molt que... No? Llavors, jo sóc ferma, crec en que en molts casos és una intervenció social la que s'ha de fer, perquè hi ha conflictes que no hi ha conflictes greus, sinó que és de convivència, de falta de respecte, de falta de coneixement, i s'ha de fer una intervenció social. Llavors, per exemple, estem fent molts avenços i treballant de la mà de serveis socials en aquests aspectes. La regidora va haver d'afrontar a finals de gener un ple extraordinari sobre la seguretat a la ciutat, impulsat pel principal partit de l'oposició. Segons Reche, el PSC va buscar obtenir un rèdit electoral, fomentant la sensació d'inseguretat. Però el problema no és el què, és el com. O sigui, fent un alarmisme que jo crec i considero totalment innecessari, perquè existeixen, per sort, tots aquests plens ordinaris de cada mes on es poden parlar aquests temes tranquil·lament, debatint, tenint discrepàncies, que cadascú tingui el seu moment de dir no, doncs jo defenso això i em sembla meravellós, però la manera en com es va fer és la que no comparteixo i la que no em va agradar. Entre els delictes que més han pujat en el darrer any s'hi troben els robatoris en interiors de vehicles amb 132 detinguts. També des de la pandèmia han crescut els casos d'estafes telemàtiques. Sobre aquest tema, la regidora assenyala que aquest tipus d'infracció fa augmentar la taxa delictiva de la ciutat, tot i no tractar-se estrictament d'un problema local. I aquestes estafes sí que les pateixen persones de la nostra ciutat, per tant, aquestes persones van a denunciar-ho aquí i compta com a cosa que ha succeït aquí, però l'estafa ve d'altres països, d'altres zones, i llavors no són coses que passin als nostres carrers. Som la cinquena ciutat de Catalunya amb millors dades sobre seguretat, que això no vol dir que no estiguin passant coses, perquè, clar, es diu, ostres, és que obvieu... No, diem les dades com són i després diem que a Terrassa passen coses, però Terrassa no és una ciutat insegura. Segons les dades de la Junta Local de Seguretat, la ràtio de Terrassa és de 57,4 fets delictius per cada 1.000 habitants.